Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui divendres tenim la nostra tertúlia de dones amb la participació de la Conxita Fernández. Bon dia, Conxita. Bon dia. La Magda Torra, bon dia, Magda. Bon dia. La Rocío Moreno, bon dia, Rocío. Bon dia. I l'Helena Roma, bon dia. Bon dia. Què tal? Com ha anat aquest estiu? Com esteu? Bé, bé. S'ha acabat de cop, eh? Sí. Molta calor, però bueno. Ja el temps s'ha fet... Ha fet que ens en recordem que ja no hi ha estiu. Sí, sí. Sí. Justament ho pregunto avui que el dia, no?, apunta maneres. Sí. Déu-n'hi-do. Doncs per xàfec, el que hi ha hagut a França i el que s'ha estès arreu, precisament arrel del que ja s'ha anomenat cas Pelicot, suposo que n'esteu assabentades totes perquè, evidentment, ha commocionat a moltíssima gent, aquesta dona valenta, d'altra banda, que ha decidit donar la cara al judici quan no tindria per què fer-ho, podria intentar doncs, mantenir el seu anonimat, però ella ha decidit donar la cara per ajudar i a donar el pas a altres dones que hagin pogut passar pel mateix. Una dona a la qual durant molts anys el seu marit doncs, la va violar, i no només la va violar el marit, sinó que ho van fer desenes d'homes. La sotmetia a una substància química que la feia doncs, perdre el sentit, i mentre ella no s'adonava de res, doncs, cada nit anaven passant diferents homes per casa. En fi, un cas, com dèiem, enormement mediàtic i també simbòlic per la decisió d'ella, no?, d'afrontar a cara descoberta el que li ha passat, no?, aquesta barbaritat de que va ser víctima per part de ara ja el seu exmarit. Així d'entrada, com us vau quedar quan us vau assabentar d'aquesta notícia? Perquè jo, la veritat, a mi em va commocionar. A mi em va fer pensar... amb una amiga que tinc, que a més, no diré el poble ni res, però és d'aquí al costat, que quan vaig sentir que amb ella li havia fet el seu marit durant anys, fins que ella no es va adonar, jo no ho havia sentit de la vida. I ella fa anys, és una persona jove, no sé, 40 i pic o 50 anys, no ho sé, durant molts anys ho va passar i va trigar a donar-se que això li feia el seu marit. Perquè li administrava sedants, li administrava de tot dia, cada vegada estava pitjor, però clar, és una cosa que tu no t'ho imagines, i menys el teu marit. Llavors, fa molt temps que està en tractament. Em pregunto què estarà pensant amb ella, que no l'he vist aquest estiu, de tot el que li ha passat a aquesta dona. Potser ella pensa, bueno, si m'ho feia això, vés a saber que... Perquè és difícil adonar-te'n. A ella li va costar anys veure la realitat del que li estava passant. Pensava que ella estava malament, que... però ni per assomo es podia pensar que era això. A més que difícil trobo impossible, perquè hi ha una relació de confiança, no? Que... Vull dir que parlo d'una persona que està molt a prop d'aquí. Sí. Estem parlant d'un cas de França, exacte, però... Que no sabem, no? O què està passant arreu. Igual li està passant a la teva veïna. Sí. Sí, jo arrel d'això... bueno, us comentava abans fora de micros que tinc un amic que la reflexió que n'ha fet d'això, bueno, n'ha fet moltes més, perquè al final aquest ha estat un tema que l'hem parlat a bars, tertúlies, menjadors, tothom n'està parlant d'això, però aquest amic, i a més que és significatiu que sigui un home, perquè els homes no pateixen l'assetjament i les violències masclistes, més aviat som les dones, i per ells és una miqueta invisible, i es fa visible només en casos com aquests tan bèsties, no? I el que deia és que aquell poble, el de la Pelicot, són uns 10.000 habitants, si no m'equivoco, que no té res diferent a Sant Feliu o Molins o qualsevol altre poble, que això pot estar passant aquí, i tu no te n'adones, però que és extrapolable a qualsevol indret, no és un espai, perquè a França, en aquell poble, no sé, passi alguna cosa estranya, sinó que és una qüestió sistèmica. Llavors ens xoca molt, però és que és això el que deia la Magda, li pot estar passant a la teva veïna, i potser no te n'adones perquè
es normalitza tant la violència masclista que, bé, és això. I jo quan m'hi vaig assabentar és molt bèstia, però no, o sigui, no m'estranya, vull dir, passa, sí. Passa, sí, sí. I amb, bueno, si la societat sí que és estranya, doncs aquí tenim un problema també, vull dir, potser és un exercici per explicar a la societat que això passa i que ho estem normalitzant, llavors, això. Sí. Jo crec que esto no lo podemos olvidar. Y creo que ser una mujer valiente, que es lo que has comentado tú. Y esto no, ahora está pasando, y lo que no sabemos, pero yo creo que esto no tendríamos que olvidar. Yo creo que esta mujer que se ha atrevido a hacer esto, yo creo que las mujeres feministas y las no feministas, vamos, yo creo que le tenemos que hacer algo, porque esto es muy fuerte. Y ella se ha atrevido, por eso digo valiente. Y a ver si las que no se atreven o tienen miedo a algo, pues también florecen y que vayan saliendo. Porque habrá esto y habrá muchos más. Bueno, y hablamos de mujeres, pero también pueden haber hermanas, hijas. Sí. Jo, quan responent a el que preguntaves, em va passar una miqueta com tu, Rocío, no? De que, o sigui, a mi em va sobtar que no em sobtés. O sigui, la reflexió aquesta en torna, òbviament no m'esperava. De fet, al principi no acabava d'entendre. O sigui, quan ho veig al principi, com que vaig allò que ho sents de refilón, que no t'acabes de parar i hi hagi una... que escoltes algú d'una dona, tal, xarxes, i no acabava d'entendre què havia passat, perquè crec que el meu cervell no ho estava processant. Però un cop ho vaig processar, va ser un... vale, sí. I vaig pensar, hòstia, que... perdó. que m'ha fet tos ara. No, a quin punt estem, no? Uh-huh. O sigui, i que desencantada que també estic amb la societat en aquest sentit, és a dir, que no em sorprengui una cosa així, que no em sorprengui realment, o sigui, jo he parlat amb gent que estava molt sorpresa, i ostres, òbviament no t'ho esperes, òbviament tens aquesta cosa, aquest neguit, i aquesta també, jo crec que ens passa una miqueta a totes, que de cop i volta et sents tu també vulnerable, no? Aquesta cosa que de cop i volta a mi em passa que alhora que... quan veig notícies així, no li puc dir empatia perquè no m'ho puc ni arribar a imaginar, però sí que de cop i volta jo em sento vulnerable a l'instant, però també alhora des d'una normalitat i des de, malauradament, no? I des d'un, sí, és que no sí, uh-huh. és que m'ho crec i no és una creure-m'ho a cegues, és una darrere l'altra. Uh-huh. És que, clar, aquí hi ha dues variables. Una és les violacions a les que cada nit era sotmesa aquesta dona pel seu marit, però és que de l'altra hi ha l'altra variable, que és que el seu marit prostituïa, no? Prostituïa en silenci, sense consentiment, a la seva dona. Vull dir que, clar, són... Ves que l'utilitzava com a propietat seva, no? Sí, exacte. Al final... La llogava, no? La llogava. Sí. Al final és que també forma part de tot, no? Al final, doncs, per molt que duem les nostres relacions heterosexuals home-dona en l'igualtat, no són relacions igualitàries, sempre hi ha un poder superior, perquè l'home, la societat, el tracta superior. Estan canviant moltes coses, evidentment, però... en menys que no canvien, en menys que es creuen aquestes, o sigui, es creuen i practiquen aquesta superioritat, al final, per aquest home, la seva dona era propietat seva, i l'excusa que ha posat de no, és que és culpa seva perquè no fèiem intercanvi de parelles. Llavors jo m'havia d'esfogar d'alguna manera. És que és patètic, però... Sí, sí. Bueno, ja passa, no? O sigui, surten casos de violacions, és que és culpa d'ella perquè se li apropa el futbolista, perquè no sé què, sí, perquè, sí. Clar, i és una qüestió, és que és fer a la dona un mer objecte i donar-li com... donar-li, aviam com ho dic, punts negatius si al final l'home és l'acusat, no? Com, no, jo estava utilitzant el meu poder i en tot cas ha estat ella.
Però aquí, respecte al que diu Rocío, tens raó, però també m'ha fet pensar que, a veure, ha hagut d'estar la dona qui s'adoni del que li estava passant i qui acusi. Però jo crec que, en part, tot el poble, entre cometes, també és responsable. Oh, perquè tant. Si hi havia tants homes, segur que potser algun home no havia participat, però sí que l'amic li havia dit o alguna cosa. Això devia ser un secret a veus i que ningú ha estat capaç de defensar aquesta dona. Ningú. Per què? Potser perquè havia participat o perquè, bueno, d'alguna manera estava implicat, encara que fos sapiguent-ho i no dient-lo, no sé. I també hem de mirar cap a l'ésser humà, cap a nosaltres, i de dir, bueno, per què actuem així, no? Bueno, és que el patriarcat s'aguanta per la complicitat de la resta de la societat, perquè al final, no sé, sembla com que és anar a remar a contracorrent, a dir quelcom que està passant, no? I perquè potser m'esquitxa. Sí. Jo vaig llegir això, ara no puc posar la font, llavors no sé si tampoc la font era gaire fiable, però que estaven calculant que a la vora, o sigui, que acceptaven aquesta petició 3 de cada 10 homes. És a dir, hi havia, en plan, de cada 10 homes, 7 sabien que estava passant, perquè sabien la petició, s'havien negat. O sigui, bueno, el comentari era com, és bo que no tothom acceptava. I jo pensant, no estem agafant-ho pel punt, això és que, dic, pel punt que toca. Tot el poble ho sabia. Que 3 de cada 10 homes ho sapiguéssim, si estem parlant de... jo havia escoltat un centenar de persones pràcticament, no?, que l'havien acabat violant. Multipliquem això. Si això és un terç, què vol dir? Que hi havia uns 600... Ara estic fent mates de cap, però a la vora unes 600 persones... No ho estic fent gens bé. 700. Que ho estaven, que ho sabien i que no estaven fent res. És que ni tan sols... És que em sembla que hi ha tantes coses que... És que em sembla increïble. Ja està, aquí acaba la meva reflexió. No m'ho puc creure, de que hi hagi... O sigui, al final és aquesta cosa, no? Ens acostumem a callar, ens acostumem a no posar-nos en problemes, a no alçar la veu, perquè al final, jo què sé, quan estàs a la parada d'autobús sí. i una persona veus, doncs, jo què sé, un senyor que s'està acostant molt a una noia, un no sé què, un no sé quantos, sempre és un no t'hi posis, no diguis res, no sé què. Són coses que passen, bueno, la noia la veus que ho té controlat, bueno, doncs no dius res, no sé què. I ens acostumem a callar, o sigui, jo crec que amb aquests micromasclismes, no? O sigui, tota la base aquesta que sempre es parla dels micromasclismes, de que s'han d'anar parlant i tal, és per treballar i per enfocar-nos a que quan passin coses així estiguem acostumades a parlar-ne i estiguem acostumades a actuar. Perquè és que si ja no actuem amb coses petites del dia a dia, que en el fons malauradament queden en anècdotes del dia a dia, perquè és així, perquè es convivim, i són coses que passen, quan passen coses així no tenim eines. I això no només va de nosaltres, ha de ser tot, o sigui, ha de ser tothom, ha de ser els homes. Els homes també han de fer això. Sí, sí. Jo ara estava pensant, se'm posant els pèls de punta, perquè tu estaves comentant aquestes xifres, no?, de la quantitat de persones que ho sabien i no havien fet res. Jo ara estic pensant en la quantitat d'homes que deuen haver descobert que, mira, donant ansiolítics a les seves dones, sí, doncs poden... Sí, havia pensat. Jo no ho veuria així. O sigui, sempre aquestes notícies es posen sobre la taula si s'han de publicar o no, per si poden donar idees o no. Mm. Crec que és un tema que no s'ha d'abordar d'aquesta manera. És a dir, la gent que està... la gent que fa aquestes coses les fa igualment, i parlar-ne jo crec que s'ha de fer... O sigui, doncs, al final per la persona que ha estat víctima d'això, i se n'ha de parlar, i s'ha de reflexionar, i s'ha de dir els llocs, i s'ha de repetir, i no hem de caure en aquesta cosa de pensar que donem idees a altra gent perquè al final no diríem les coses. Crec que això es pot relacionar una miqueta com sempre que tots els professionals diuen que s'ha de parlar, per exemple, del suïcidi, que no s'ha d'amagar, i després hi ha gent que diu, home, però potser si parles de com una persona es va suïcidar, li dones idees a una altra persona. No. El que estàs posant és un tema que està a la societat sobre la taula, estàs reflexionant sobre una cosa, i és més, persones que ho pateixen o que estan a prop d'aquestes situacions poden identificar, no?, aquestes coses. Jo crec que és supernecessari que totes nosaltres tinguem les eines i tinguem les eines de reflexió sobre nosaltres per veure en quin punt estem. Òbviament són coses diferents, però que al final les eines van cap a unes mateixes, i parlar-ne només el que fa és
poder això, pensar, reflexionar-ne, sí, sí, i estar atentes. De fet, Helena, ho comentava, precisament n'estem parlant i ho hem de fer, però ho comentava en el sentit de com està la societat, no? De que, yeah, davant d'una notícia així, fins i tot ara hi haurà gent que... Que tirarà enrere. Sí, sí. Jo crec que és normal fer aquesta reflexió de dir, ui, potser... És normal, perquè m'imagino que en un moment donat tots ho haurem pensat, però això no vol dir que no estiguis d'acord, no? Que, bueno, també li dona visibilitat, per exemple, suposant aquesta persona que jo us comentava, potser si fa temps, quan ella ja es notava rara, abans de veure la realitat, li hagués pensat molt abans. Perquè, clar, alguna cosa li passava amb ella fins que es va adonar de la realitat aquesta. Això li ha deixat un trauma per tota la vida, evidentment, clar. Sí, clar, s'ha de donar visibilitat i fins i tot, bueno, no sé, que es parli a les escoles amb la gent jove, m'imagino que això... No sé si es parlarà o no, però bueno, crec que després ha d'arribar a tot arreu. Després tenim el tema de les lleis. El Codi Penal francès, per exemple, és molt poc específic en els casos de submissió química. I per això doncs, ara estan començant a sortir moltes veus reclamant doncs, que es reformi. La llei diu que hi ha violació si hi ha violència, coacció, amenaça o sorpresa. I en aquest cas, algunes defenses dels 50 acusats estan dient que els seus clients no haurien estat conscients de violar-la. I que, a més, en tot cas, no hi va haver ni violència, ni coacció, ni amenaça. A mi em dona una miqueta de regust tot això i fins i tot... des d'una vessant positiva al cas de la Manada. O sigui, gràcies a aquest cas, sí, malauradament, gràcies a aquest cas, crec que va haver-hi... La gent es va despertar i crec que va haver-hi un canvi de les lleis i tothom aquí a l'Estat eren més conscients. Sí, tant de bo no hagués de servir això per canviar les lleis, però si la valentia que dèiem abans d'aquesta senyora de sortir, fer-ho públic i de més serveix per canviar les lleis, i ja no només per canviar les lleis, per canviar les reflexions, perquè es faci evident a la societat, doncs benvingut sigui ara. Déu-n'hi-do, amb aquests homes. Sí, no, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Diuen que aquestes justificacions... tenen poques opcions d'arribar a bon port. El que passa és que jurídicament té una base legal com a argument. És a dir, el que estan dient s'ajusta al que diu la llei. Llavors, el que estan demanant és introduir una presumpció d'intencionalitat quan hi ha una violació o penetració contra una persona inconscient. Això és el que bona part dels col·lectius feministes francesos estan demanant. I també reclamen que s'introdueixi al Codi Penal la noció de consentiment, com s'entén en la legislació espanyola, el només sí és sí. Tot i que hi ha d'altres penalistes que no hi estan d'acord, parlem de dones, per exemple, dones advocades, que algunes tenen llarga trajectòria de defensa de violadors i creuen que el Codi Penal francès ja dona espai a aclarir els dubtes. Que introduir la noció de consentiment genera, diuen, el risc d'encaminar-ho cap a una contractualització de les relacions sexuals, que calgui gairebé un secretari judicial abans de fer l'amor i un acte signat previ entre les dues parts. És que aquest discurs l'hem... És que estic perdent això. Sí, sí, sí. Ja ens ho sabem aquí. Sí, sí, sí. Ens sona. Bueno, el cas d'aquesta noia, no?, que va... amb el futbolista, no sé quin futbolista era, que havien signat un paper de consentiment. Llavors, surt, no sé en quin debat ho vaig veure, que havia dones que ho veien bé i que, clar, evidentment van dir, bueno, però consentiment fins a quin límit? Tu signes un consentiment, però no estàs signant sí, però això no, sí, però això sí, sí, només consentiment. I què passa després? Vull dir que... Tu tens el dret de dir fins aquí hem arribat, tot el dret del món. Però, clar, això, si tu has signat aquest paper, això no eximeix que la persona abusi igualment de tu. Clar. És que al final el consentiment és el que es diu molt des dels moviments feministes, no? Del pal el pots revocar en qualsevol moment. Clar.
O sigui, ni anar a casa d'una persona vol dir res, per molt que vulguis. Si, o sigui, si en qualsevol moment canvies d'idea, és vàlid. Si quan estàs en el moment canvies d'idea, és vàlid. Clar. És que al final sembla que també no puguem també tirar enrere. Bueno, és que em sembla això, que és que al final el consentiment ha de ser revocable. O sigui, són persones influint. No sé, és que em sembla també en aquest sentit lògic que... No, que s'entengui d'aquesta manera, que és molt estrany tot. Però, no sé, haver de parlar d'una cosa que sembla tan òbvia, en el fons. No? Sí, com si dius, com poses lletres... Clar, la gent es queixa d'un contracte. Bueno, és que la gent... Pues, que actuïn... Ara, aquests futbolistes els hi podríem posar un contracte. Al restaurant, per exemple. Si menges, si tu decideixes menjar fabada, te l'has de menjar sí o sí. Si la fabada està podrida o està dolenta, has signat que sí. Susto o muerte. Sí, sí. Serà això, no? Sí, sí. És que és treure'ns com la titularitat... bueno, és tractar-nos amb cert paternalisme perquè no podem prendre decisions pròpies i si prenem decisions que no estan a favor de... Sí. En aquell moment, un home... doncs se'ns demonitza i, per tant, el problema és nostre per dir que no, en un cert moment. I és el que dèiem abans, és que em semblen, malauradament, em semblen normal aquestes reaccions perquè al final és un sistema que se li estan trencant segons quins pilars i està lluitant per mantenir-los allà com pot i està començant a dir bajanades perquè no, o sigui, són els últims recursos que té. Però bueno, una vez passarà. Sí, jo crec que algo mal y muy mal estamos haciendo. Nos está haciendo las leyes. Porque mira, los jóvenes ahora, 14, 15 años, es usar, pero son 14, 15 años, 16 años. ¿Hasta dónde vamos a llegar? Aquí... Las administraciones se tienen que implicar y yo creo que tenemos que, digamos, movernos más, porque yo hablo con mujeres y cuando le hablas de algún tema de estos, sí, pero como a mí no me va o como conmigo no va, entonces eso es sentirte triste. Yo le digo, yo me quedo así y entonces pienso, madre mía, pero ¿cómo vamos? Parece que vamos... como vamos hacia atrás, ¿no? Si no educamos, pero esto ya en las escuelas también, ¿eh? Si no vamos educando, porque todo esto es educación, si no vamos educando poco a poco y que las administraciones se impliquen más de lo que están implicadas, no sé. Conchita, això que comentaves, no, que això no va amb mi, jo crec que aquest cas també ha posat al descobert una situació que moltes dones ni s'havien plantejat. Dic perquè amb el tema de la submissió química se n'havia parlat molt, per exemple, amb noies joves, no? Allò d'anar a la discoteca, que algú et posés alguna cosa a la beguda i que després doncs, no recordessis res. D'aquests casos se n'ha parlat i... com que les joves saben que això pot passar i, per tant, doncs, sí. Prenen les seves precaucions, allò de, vinga, va, que et convido una beguda i tal, bueno, a veure, jo ja em pago la meva beguda, sí. Jo sé el que bec, tampoc no cal que... I a mi m'he comentat... Però, clar, ara aquí, arrel d'aquest cas, estem veient que pot ser una persona de la teva total confiança, és a dir, la teva parella, el teu marit, i que, a més, doncs, això... És molt fuerte, molt fuerte. Perquè el focus sempre s'ha posat fora de... És que la família s'agrada per la nostra societat. Sí. No, però si la majoria d'abusos es produeixen a l'entorn més immediat. Sí, l'entorn familiar. I que al final també hi ha hagut... O sigui, sempre des dels moviments feministes reivindica aquest missatge de és que no és culpa de la víctima, perquè és que realment és això. Sembla que pràcticament es criminalitzi el fet de que surts de festa, et vols emborratxar, és que has de tenir dret a fer absolutament el que faria un tio. O sigui, com si et vols quedar tirada al carrer mig borratxa, és que un tio pot fer-ho tranquil·lament, per què tu no pots fer-ho? És a dir, no estic aquí fent apologia d'alcoholisme, però al final crec que això torna a treure un altre cop a la llum, que és que no és ni com vas vestida ni com tal, perquè és que al final
tornem a caure en aquests prejudicis, tornem a caure en que la submissió química serà això, en un cubata de festa de nit, més tard de les 3 de la nit, jo què sé, a Barcelona, saps? En plan, no serà el teu poble, no serà casa teva. I també pot ser. I aquesta és la cosa, quan existeixen aquesta... O sigui, en el fet de que passin aquestes coses, no és només això, a l'exterior, a fora, no sé què, no sé quantos, i dintre d'aquesta criminalització de l'oci nocturn, sinó que pot ser qualsevol lloc. D'aquí la importància, no?, del que ha fet aquesta dona, de visibilitzar que realment això està passant, pot passar a qualsevol edat. I donar la cara, i donar la cara. Sí, sí, sí. És valiente, valiente. Sí, perquè a totes aquestes, la cara d'ell només l'he vist amb dibuix, aquells dibuixos típics que es fan als judicis. I ella... I amb ell no se l'ha vist encara. Por eso digo que esto no lo podemos olvidar tan fácilmente. Es que tenemos muy mala memoria, ¿eh? Nos olvidamos muy fácilmente de las cosas. O es porque tenemos muchas cosas, pero yo lo digo, tenemos poca memoria. Esto que habéis dicho de la discoteca, el otro día hablando con una chica de las que vieron los talleres, dice que ella cuando va a la discoteca lleva una tapa. Sí, las llevan muchas chicas. Sí, y se lo bebe con una caña, sí, pero que tapan el vaso. Sí, es que lo venden, las chicas ya se lo compran, eso hace mucho tiempo. Sí, ellas mismas sí lo... Y yo pensé, tú imagínate. Pero claro, es una presión. Qué triste, ¿no? Sí, claro. Sí, exacto. ¿Por qué? Es que, ¿qué tengo que ir pensando en esto? Madre mía, es que la verdad. Sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Doncs escolteu, ho hem de deixar aquí. Se'ns ha acabat el temps. Conchita Fernández, Magda Torre, Rocío Moreno i Elena Roma, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. A tu. Per iniciar aquesta nova temporada amb nosaltres, i us esperem d'aquí 15 dies. Que vagi molt bé.